Mira, camisa nova, sí, Sí, és igual que l'altra, però amb coses negres. Bueno, que voleu, que voleu. A poc a poc ja aniré renovant, aniré estilitzant-me. Bueno, un moment, poc a poc, però és xula. A part, no sabeu el que em va costar aconseguir-la. I el tema de les medalletes segueix present, segueix present. El que passa que li he dit al meu jefe, el senyor Quim Espinosa, pues una mica més de pressupost, no? Perquè a més és una miqueta més cares, no? Que m'aguantin bé, perquè se'm van acumulant les medalletes i clar, se'n cauen. Però bueno, que segueixen molt presents, eh? Pues sí, una hora. Una hora per l'Eroski. Recorrent-me totes les tendes per aquesta camisa, que aquí on la veieu, senzilleta, simple, pues una hora em va costar. I al final, a part, la vaig agafar de desesperada. Vaig agafar aquesta i punto. Però bueno, increïble. A part, a mi no m'agrada anar a comprar roba. No m'agrada anar a comprar roba i menys a l'Eroski. Que l'Eroski, no sé, hi ha tantes tendes, tant de soroll, tot el centre comercial fa olor a crispetes, no sé. No sé, però clar, vaig a comprar roba a Tarragona. On vas a comprar roba a Tarragona? Sobretot la gent jove anem, jo sóc gent jove, cuideu, anem a comprar roba a l'Eroski, vull dir, no hi ha més. I això és un problema, perquè comerços a Tarragona, a ver los ailos. On? Por ahí, por ahí. Però és veritat que la gent no tenim molta consciència d'on estan els comerços a Tarragona i això pues, és un error perquè hem d'apostar pel comerç tarragoní. Efectivament, jo apostaria si sapigués on està i quins són. Però bueno, ara hem fet això dels bons comerços Tarragona, que són uns descomptes per a aquests comerços, no? Que primer cal descobrir quins són i després pues, anar allí amb el descompte, però bueno. I bueno, no sé si ho heu vist, perquè han pintat com dibuixets d'això, comerços a Tarragona, pel carrer, que els carrers de Tarragona ara, un espectacle, el Jumanji ha muntat aquí, el Jumanji, perquè a veure, estan per un costat, els dibuixets aquells de bons comerços Tarragona, vale, per altre costat, el carril bici, l'heu vist? Feíssimo el rojo que han cogido, però bueno, el carril bici, molt bé, que el tema de que ens ensenyaven a P3 de no sortir-se de la ratlla, no, llavors clar, aquesta pintura està per tot arreu, ja. Però bueno, això també li has de sumar pues, la brutícia habitual de Tarragona, la nostra brutícia, ja. Les cagades de Colom, i això també cal afegir-li que hi ha trams de la Rambla, no?, que el terra està com enganxifós, no?, que vas així un poco moonwalker, no? Sí, sí. Un Jumanji, el que jo deia. Llavors he aprofitat, no?, i he dit, hòstia, vaig a pensar jo, perquè com aquí no pensa ningú, i troba-li partit a això. Si ajuntessin tota aquesta merda, no?, que tenim ara aquí, per què no fem un show, un joc, a l'estil del Juego del Calamar? Penseu, no, cuidado, que no és ninguna tonteria, sinó, a veure, l'altre dia vam fer un campionat de globus, però no de globus aerostàtics, no, de globus. Més de 600.000 persones en directe veient-ho per Twitch. Pues si això ho va triomfar, jolín, pues per què no fem això? Imagineu-vos, a veure, us fico un context, musiquita. L'objectiu és arribar caminant al balcó del Mediterrani, ¿vale? Sortint des de la Imperial Tarraco. L'objectiu és no trepitjar dibuixets d'aquests del bon comerç, ¿vale? No trepitjar pintura, no el carril bici, la pintura que s'ha anat estenent als altres carrers del carril bici. No trepitjar brutícia de Tarragona. Això també entra a les cagades del Colom. I tot això sense quedar-te enganxada a algun d'aquests trams de la Rambla. Què? Fàcil no és, fàcil no és. Doncs imagineu-vos-ho. Imagineu-vos-ho que ho podria petar. I a part, també haurien d'anar en casc, que això també li dona com sensació de perill. Els del campionat de globus portaven casc. Però aquí l'haurien de portar realment per seguretat, eh? Perquè el carril bici, que han fet aquesta primera capa de pintura, està molt bé, però hi ha cada forat, per no parlar de l'asfalt normal de Tarragona i més al tram de la Rambla. No sé si recordeu la meva estampida amb el patinet. Total, que aquí el casc, més que per aparentar, seria necessari. Però jo crec que això ho petaria. Ho petaria i trauríem partit al carril bici. Doneu-li una volta. Xavi Puig, doneu-li una volta perquè jo crec que ho petaria. Que per cert, a part, a Tarragona últimament ja ho està petant, perquè no sé si ho sabeu, que la setmana passada vam venir aquí a rodar una pel·lícula. Sí, sí, una pel·lícula de veritat. I una de les localitzacions va ser el Banc d'Espanya. El Banc d'Espanya, que ha tingut un ús per fi després de tants anys. Un aplaudiment
per qui sigui, però un aplaudiment, sí. Ah, i gent jove, com jo, que m'esteu escoltant o veient, sí, a Tarragona tenim un banc d'Espanya. Efectivament, sí, sí. Si voleu saber més, doncs, no sé, escriviu un mail a l'Ajuntament o a veure què us diuen. Però sí, sí, bueno, van venir aquí, van crear una pel·lícula, van venir famosillos, eh? Van venir, crec que va ser Miqui Esparvé, Juan José Ballesta... La pel·lícula crec que és d'època i el títol era Un hombre d'acción. I vaig estar pensant, joder, us imagineu que fan una pel·lícula basada aquí a Tarragona amb tots aquests lius de l'Ajuntament? Qui seria el hombre d'acción de Tarragona? Què penseu? Jo vaig estar pensant i dic, hòstia, li pega molt a Carles Castillo. Carles Castillo. O sigui, a part de que ja ell té aquest afán de protagonisme, no? I té pues, la melenita, la veu aquesta trencada, que això també mola, no?, per un prota. Però bueno, és que Carles Castillo, l'acció assegurada. Se'n va anar del PSC, del PSC de Ballesteros dimissió, a Esquerra. Però no vol la independència. Bueno, igual més que una pel·li d'acció era, seria més un thriller, no? Una pel·lícula d'aquestes d'Àlex de la Iglesia, que ningú entén, no? Sí. O bueno, un altre hombre d'acció que tenim aquí, el senyor Herman Pinedo. Home, no sé, què hi ha més d'acció que ser un transfuga? Res, res. A veure, Pinedo no té pèl, però té la planta, també per ser prota. A part, el seu objectiu seria salvar lo romano. Sí. I una cosa, anem a reivindicar també aquí, per què no, una mujer d'acció. I la mujer d'acció ara mateix a Tarragona és, sens dubte, Sandra Ramos. Que sí, Sandra Ramos. Perquè vosaltres sabeu el treball, esforç, dedicació, l'acció que ella s'està currant, que li comporta amagar, dissimular, que s'està morint de ganes de ser la candidata del PSC, de liderar el PSC. Sí, increïble. Més enllà de les 7 rodes de premsa que es pot fer en un matí. Sí, Sandra Ramos. I bueno, ja podria ser també, home, l'alcalde de Tarragona, pobre Cuba, un hombre d'acció. Una mena d'acció, sí. Fa ric, home. Ja, perdoneu. No, però ric, home, pren nota. Perquè, pensa. Ballesteros dimissió va portar aquí a John Malkovich. I ho va patar. A la gent li agrada que portis a gent famosa. Doncs mira, podries fer això, un show, no? Aprofitant el tema de la cagada del carril bici i tot això, i portes aquí a Piqué i a Ivallanos. I salves la inauguració del carril bici. A veure, te queda poc. Jo crec que és una oportunitat fantàstica. Pensa-hi. I que per cert, Didac Nadal, que no vull dir... A mi m'encanta el comerç de Tarragona, aposto pel comerç de Tarragona a tope. Jo vull aquests bons de comerç perquè m'he de renovar, a veure què trobo. I perquè els bons de comerç, per exemple, per l'alquimista, no. Bueno. Pau Recoma, un hombre d'acció. Con esta lo he petado,